Molt bé, doncs anem per la segona qüestió. És una cosa que m'ha passat a mi, Xavier. Resulta que aquest estiu vaig anar a Zimbàbue, a l'Àfrica, i en arribar vaig preguntar al taxista que em portava on podia canviar bitllets del país. I em va dir que no calia perquè funcionaven amb dòlars americans. Però em va dir que si volia em podia vendre per $2 un feix de bitllets zimbabwesos perquè els tingués com a record. I atenció als bitllets que em va donar, que fins mesos abans estaven vigents en el país. Un bitllet de $750.000 zimbabwesos, un altre de $5 milions. Aquest és de 10 milions, un altre d'exponent del surrealisme, que és aquest de 50 trilions de dòlars. I ho portes a la butxaca, Ho porto a la butxaca. Amb això, només amb això, podria comprar gairebé que tot el deute que té el govern espanyol. Si fossin euros. Si fossin euros, sí. Com pot passar això, Xavier? Com pot ser que un país acabi emetent bitllets per aquests valors i que acabin no valent res? Sí, això és un fenomen que s'ha donat en diversos episodis de la història que es diu hiperinflació. De fet, la meva primera feina com a economista, l'any 85, va ser a Bolívia. Jo era un expert en això, en economia monetària, i vaig anar a treballar a Bolívia perquè volia passar exactament el mateix. Tenien una inflació del 25.000%. Aquí ens preocupem que ho tenim al 3, al 4%. 25.000%. Els preus es doblaven cada 4 hores. Els diners perdien valor, perquè, clar, tu al dematí tenies 1.000 pesos, a la nit aquests 1.000 pesos no servien per res. Entre que demanaves un tallat i el pagaves, pujava de preu. Això passava. En els bars la gent es demanava 5 cerveses per tota la nit, perquè preferien tenir la cervesa calenta que no pas pagar-la al final i que fos el doble de cara. I, per tant, passen coses molt lletges quan hi ha aquests processos d'hiperinflació. Els processos d'hiperinflació bàsicament passen perquè el govern, que té una màquina, el govern és la institució que normalment té associat un banc central, que és el que fa els bitllets. Aquest bitllet és un paper blanc, el posen en una màquina, a vegades hem vist per la tele, passen uns papers blancs, els imprimeixen i surten tot això imprès. Per tant, uns papers que en teoria no valen res, un paper blanc com aquest, i passes per la màquina i val 50.000 milions o 50 trilions o el que sigui. El problema és què passa quan tu imprimeixes diners. I la resposta la veiem claríssimament quan ens adonem per què serveixen els diners. Els diners en si no són valor. Els diners serveixen per comprar coses que tenen valor. El que té valor per tu és un bistec, un pollastre, un rellotge, coses que a tu t'agrada tenir. Els diners a tu, en teoria, per si sols no serveixen. Serveixen en la mesura que et permeten comprar les coses que a tu t'agraden. Portar diners a la butxaca no és útil si no és perquè et permet comprar coses que t'agraden. Per tant, els diners són coses que serveixen per comprar, per intercanviar. I ara imaginem-nos, per veure què passa quan tu imprimeixes diners, imaginem-nos que en una economia hi ha, jo què sé, aquests 2 gots d'aigua i nosaltres el que necessitem és comprar aigua amb diners. Hem d'intercanviar diners per gots d'aigua. Imagina't que a la nostra economia només hi ha 2 euros i els hem de canviar, o 2 pesos, o 2 dòlars d'aquests, i els hem de canviar per aigua. Quan val aquest got d'aigua? Doncs un. Un. Ara imagina't que el govern imprimeix més diners, fa la màquina, i en lloc de 2 pesos ara tenim 20 pesos. Quan val cada got d'aigua? 10. Ara el govern segueix imprimint i imprimeix 20.000. El govern representa que va imprimint diners però no té la riquesa per canviar-los, per entendre'ns. La fal·làcia d'imprimir diners és que a mesura que tu imprimeixes diners tu et penses que tens més calés. Dius, hòstia, ara tinc 20.000. Clar, o tinc 50 trilions de cop i volta. 50 trilions. Però a l'hora d'anar a canviar resulta que el mateix got d'aigua ja no val 1 ni 20, sinó que val 50 trilions. Per tant, no has creat riquesa. La riquesa és el got d'aigua. La riquesa és el que produeix la gent. La riquesa de les nacions és la producció, el que fem. Les galetes, els ordinadors, les coses físiques que fem. Els diners no són. Els diners només serveixen per comprar. I quan tu imprimeixes molts diners, et creus que ets molt ric perquè portes molts zeros a la butxaca, però a l'hora de la veritat segueixes podent comprar un got d'aigua. És a dir, quan tu imprimeixes diners, l'únic que aconsegueixes és pujar preus. Clar. Però llavors aquest president de Zimbàbue, el Robert Mugabe, és un inconscient, un irresponsable o un... O feia una cosa que no servia per res. Que no servia per res. O sigui, deia, és igual, que falten diners, ja n'imprimeixo més. Exactament. I en realitat no volien per res. En realitat, bueno, amb ell sí que li servia, perquè hi ha un moment, abans que pugin els preus, que ell, que té els calés, compra coses.
És a dir, ell durant la nit, tu estàs dormint amb els teus 50 milions d'euros, ell 50 milions de dòlars zimbabwesos, ell al mig de la nit imprimeix uns quants milers de milions, compra coses, fixa't, al moment de comprar, puja la demanda, això fa pujar els preus, tu quan et lleves, amb aquells 50.000 milions que ahir tu podies comprar un got d'aigua, com que el govern al mig de la nit ha anat i ha comprat coses, ha fet pujar els preus, doncs resulta que tu no pots comprar un got d'aigua, sinó mig got d'aigua. És a dir, has perdut mig got d'aigua. I el govern l'ha guanyat. Per tant, d'alguna manera, quan el govern imprimeix diners, t'està fotent el got d'aigua a tu. Jo tinc una altra incògnita. I és per això que ho fan. Ho fan perquè és com un impost, de fet. És com si et traguessin diners a tu, se'ls queden ells, però la conseqüència és que fan pujar els preus. I que acabes rebentant l'economia del país. Acabes rebentant l'economia, tens una hiperinflació, la gent no és més rica, la gent li han robat un tros de la seva riquesa perquè no tenen tant de poder adquisitiu, se l'ha quedat el govern, i aquest tipus d'impost, que s'anomena impost inflacionari, això té un nom, es diu impost inflacionari perquè, de fet, el govern t'agafa recursos i se'ls queda a ells a base d'imprimir diners i crear inflació. Aquest impost inflacionari, fixa que és un impost no democràtic. Ningú l'ha votat. L'impost a la renda el votem en el Congrés, o el voten els nostres representants. L'IVA el vota el Congrés, els nostres representants. Aquest, el president, diguem, de manera secreta durant la nit, et fot els galers sense passar pel Congrés i sense demanar permís a ningú. Sobre el tema de la fabricació de diners, resulta que tots els governs tenen deute, tenen problemes de diners, els particulars, etc. Clar, la pregunta que es faria un nen, o que em faig jo mateix, és bé, si falten diners, per què no en fabriquem més? Doncs per això, perquè si tu fabriques diners, en realitat no crees riquesa, l'únic que crees és pujar preus. L'únic que fas és pintar paper. És la mateixa explicació que Àfrica aplicada al Banc Central Europeu, diguem. Exactament. Si el Banc Central Europeu es dediqués a comprar el deute del govern espanyol a base d'imprimir diners, aleshores el que faria seria pujar els preus i, d'alguna manera, també estaria agafant, diguem, riquesa de la gent i quedant-se-la ell, perquè, diguem, si tu imagina't que tu tens, com a comprador de deute, quan el govern s'endeuta, fa un paperet que diu jo pagaré d'aquí un any al senyor que tingui aquest paperet de deute, li pagaré 1.000 euros més interessos. I tu, avui dia, amb 1.000 euros, doncs pots comprar 1.000 gots d'aigua. Ara imagina't que el govern, durant aquest any, imprimeix diners i els gots d'aigua es doblen. És a dir, puja la massa monetària, pugen els preus, el got d'aigua ja no val 1 euro, sinó que val 2 euros. Aleshores, d'aquí un any, quan el govern et torni, et tornarà 1.000 euros, perquè el paper diu jo li pagaré al portador 1.000 euros més interessos. Però ja no serviran pel que servien. I només et servirà la meitat. Per tant, això es diu inflacionar el deute. El govern, de fet, pot reduir el que paga a base d'inflacionar-ho, però fixa't que això no és res més que robar-li els diners als tios que t'han donat un crèdit. El tio que té el deute acaba perdent la meitat dels calés. I escolta, i això que es diu que la riquesa d'un país, tot el que té amb diner un país, ho té també amb or? Això era al segle XIX. Això no, De fet, era fins a mitjans del segle XX. Abans, o sigui, la història del diner... La història del diner... Ara ens n'estem anant una mica, però és que és interessant. No, és el mateix. O sigui, la història del diner, durant milers d'anys, el diner, l'instrument que serveix per comprar coses, per intercanviar coses, han sigut coses que tenien un valor intrínsec, perquè la gent no se'n fiava. I llavors dius, escolta'm, si jo accepto que tu em paguis amb monedes, perquè, diguem, aquestes monedes tenen valor, or, plata, en alguns llocs, doncs, dents de balena o plomes d'animals exòtics, etc. La moneda sempre ha sigut això. Però llavors va haver-hi un moment, al segle XX, abans també hi ha hagut episodis, però bàsicament al segle XX, al qual el govern diu, escolta, en lloc de que la gent porti or pel carrer, per què no fem uns vales? Uns vales que diguin que, escolta'm, que aquest vale, aquest paperet, que seria un bitllet d'aquests, és equivalent a 1 gram d'or. I en lloc de portar l'or, que te'l poden robar, doncs tu portes el vale. I això és el paper moneda. Però, clar, cada paper moneda havia d'estar recolzat per 1 gram d'or. I, de fet, si mires els bitllets del Banco d'Espanya de fa molts anys, el Banco d'Espanya darà al portador no sé quants grams d'or. Això passava fins l'any 71. Però, aleshores, els governs es van donar compte del truco de la mandruco que t'he explicat abans. Perquè el govern guardava l'or, la gent anava amb els paperets, de fet, la gent mai anava a buscar l'or. Perquè la gent, de fet, l'or no li interessava, la gent vol els paperets per comprar coses. La gent vol els diners per comprar coses, no per tenir-lo en forma d'or a casa. I, per tant, el govern tenia l'or i el tenia allà emmagatzemat
i la gent mai el anava a demanar. Si tothom hagués anat a demanar l'or, doncs el govern tindria exactament la quantitat d'or que volia la gent i no hi hauria cap problema. Però llavors el govern va dir, ostres, si ningú va demanar... Oi que no vindrà tothom a la vegada? Oi que no vindrà tothom a la Comencem vegada? a fer alguna cosa amb això. Doncs escolta'm, per què no imprimim més? Ara tenim aquí 1.000 grams d'or, però en lloc de tenir 1.000 euros posem 1.010. Ningú se n'adonarà, perquè clar, si vinguessin 1.010 tios i només tenim 1.000, tindríem un problema. Però quina és la probabilitat que vinguin tots? I ho van fer, van pujar una mica els preus, però ningú se'n va adonar. Llavors van tornar-ho a fer, en lloc de 1.010 van fer 2.000, en lloc de 2.000 van fer 4.000, en lloc de 4.000 van fer... I això tot el món ho feia. Això és el que es deia el patró or. Tot el món tenia aquest sistema. I els americans, en aquella època tenien una guerra, que era la guerra del Vietnam, que no volien finançar-la amb impostos, i la van finançar així. El govern anava imprimint diners i no ho deia ningú. Deien, quina és la probabilitat de que vingui la gent amb els dòlars i s'emportin l'or? Ara ja hi ha molts més dòlars, cor. Si ara vingués la gent a buscar l'or no el tindríem. Però, hòstia, no vindran. No pot ser que vinguin tots. Doncs mira, a l'any 71, els francesos, que van acumular una pila d'or, se'n van anar cap a Washington i van dir Monsieur le Président, volem l'or. I el Nixon va dir, hòstia, no tenim or, no tenim prou or. I en aquell moment el Nixon va dir, saps què? A partir d'avui ja no canviarem or per dòlars. A partir d'aquell dia, l'any 71, es va trencar el patró or. I a partir d'aquell moment el sistema no va col·lapsar, perquè de fet els diners no tenen valor perquè hi ha or. Els diners tenen valor perquè tu acceptes diners perquè saps que podràs comprar coses. És a dir, com que tu saps que tothom acceptarà diners, tu acceptes que TV3 et pagui un salari en euros, encara que no hi hagi or, perquè saps que tu pots anar a la tenda i comprar el que a tu t'interessa, que no són diners, el que a tu t'interessa ho podràs comprar amb aquells diners. I com que tu tens la confiança de que la gent et donarà productes a canvi de papers, doncs tu acceptes papers. I com que tots acceptem papers, el sistema funciona. Però no perquè hi hagi or, sinó perquè hi ha confiança. Tots confiem en el que els altres acceptaran els papers. De fet, hem arribat a l'extrem que no acceptem papers, sinó que acceptem uns números que posen en un compte corrent, però allò tampoc ja no són ni bitllets. Exactament. Avui dia la sofisticació del sistema financer ha arribat a un punt que els diners ja no són ni papers. Exacte, són números amb un ordinador que no saps ni on és, tu no saps on està, hi ha un ordinador que diu que tu tens tants calés al Banc Sabadell. I llavors pagues amb un plàstic, que es diu targeta o bé de crèdit o de dèbit, i pam. Però segurament si tothom els anés a buscar no hi serien, tampoc. Bueno, és que és un número en un ordinador. Si ve un marcià, això no sé si ho entendria gaire. En fi, molt interessant, Xavier.